Sembla mentida que el partit entre el València i el Lleida acabés sense gols, si més no veient les ocasions que hi va haver. Per començar, aquesta de Lleida, una centrada xut de Luismi que va anar a parar al travesser. La reacció del Mestalla va ser aquesta rematada a boca de canó de Montero que para Gonzalo. I just després va arribar la jugada clau del partit. L'àrbitre va assenyalar penal per aquesta entrada d'Òscar Rubio a Nacho Insa. El mateix Insa va llançar la pena màxima, però Gonzalo, molt inspirat, va rebutjar la pilota. A partir del penal, el Lleida va treure el cap amb xuts des de lluny, com aquest de Luismi, o aquest altre de Keco, però era evident que dissabte era el dia dels porters. I per confirmar-ho, abans d'acabar, Gonzalo va treure gairebé de dins aquesta falta directa. Gran actuació del porter que almenys va permetre arrencar un punt de Paterna. Hemos jugado demasiado precipitado y muy acelerado. También viene porque los resultados fuera de casa no nos acompañan y hoy eran 3 puntos vitales. I bueno, l'empate, el mal menor és l'empate. I és que el Lleida no guanya fora de casa des del 7 de gener.